ara seguirem amb una cançó que no és una havanera, és un poema de Maria Mercè Marçal que va musicar amb Borja Penalba, que ens encanta i que es diu Cançó de fer camí. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a destí. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes al cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre, serem cinc, i els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal dins la pell de dona salada. Serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Moltes gràcies.